Oriol Cava, amics i amigues comprades, regidora de l'Ajuntament de Tagama, regidora, regidor, senyores, senyors, amics tots. Benvinguts i benvingudes un any més a l'acte de coronació de la Reina del Cava i al pregó de la Setmana del Cava, que cada any omple de bellesa, simpatia i bon humor aquesta plaça de l'Ajuntament. Enguany, la Reina, com podeu comprovar, és una bellesa amb un atractiu indiscutible. Com molt bé acredita el seu títol de Miss Espanya i el seu èxit com a model de passarel·les. Al costat d'aquesta magnífica Reina tenim avui dos personatges, en Puyol i l'Iniesta, que ens han fet caure allò més al camp de futbol i a la televisió. El Barça és actualment un club triomfador, carregat de copes, que aquesta nit la confraria de l'Ompli de Cava per celebrar uns èxits que ens han donat moltes alegries en un any difícil. I volem fer-ho amb humor, que és una gran virtut quan s'administra amb elegància i intel·ligència, com ho fan cada dilluns els personatges de Cracòvia. Vull acabar aquestes breus paraules agraint la tasca de la confraria del Cava i sobretot la seva constància. Aquests 28 anys de Setmanes del Cava són la millor prova del compromís d'aquesta entitat en la defensa i la promoció del producte que ens dona identitat del món, el Cava. Gràcies una vegada més i des d'aquí desitjo que la campanya de Nadal que estem a punt de començar multiplica les vendes d'aquest vi d'estrelles perquè serà un senyal de benestar i felicitat per a tots vosaltres. Visca el Cava, visca Sant Sadurní. Tenen la paraula les pregoners.